Sempre ha hagut un estereotip del cos ideal i això ha provocat imatges falses en els nostres caps. Soc Valen Ardat, una noia boja i sense trellat, i avui vinc a parlar de com em va afectar a mi el meu TCA. Si em seguiu per Instagram sabreu dues coses. La primera és que estic gravant en el llit perquè avui em feien unes proves, m'han deixat un poquet cao i estic mortíssima, però volia gravar aquest vídeo. I la segona, doncs que sí, com heu escoltat, jo vaig patir un TCA farà ara 2 anys, más o menos. Encara no arriba, però bueno, más o menos, ¿vale? Si no m'equivoco, em van donar l'alta en novembre o desembre, llavors, en uns mesos farà 2 anys. Lo primer que vinc a parlar és com es crea aquest TCA, perquè quan tu entres en una enfermetat aixina de salut mental, el primer que et pregunten és per què creus que tens això? O com penses que has aplegat això? I jo crec que en ningú cas és perquè tu hagis dit ai mira, quina il·lusió, no? Sempre hi ha molts factors i de fet m'he apuntat els diferents factors perquè no és uno, no són dos, sinó que solen haver moltíssims però que no ens adonem i que al final ens afecten. Començant per la gent del nostre voltant. I sona molt absurde, però no. Jo quan anava al col·le a mi m'insultaven per gorda. I jo a ma mare sempre s'ho he dit. Jo quan parlo amb ma mare de quan jo era xicotita sempre li dic que és que jo estava gorda i me deia, tu no estaves gorda. Lo que passa és que a mi se m'ha quedat en el meu cap que jo estava gorda. Per què? Perquè sempre m'han dit en el col·le que jo estava gorda. Entonces, claro, jo arriba un moment que ja no sé si ho he estat o no ho he estat. Perquè com en el meu cap sempre he tingut aquesta imatge, és com que ja no... O sigui, aquesta imatge, no, aquestes paraules que m'han dit tant, ja no sabria dir si ho vaig estar o no. I de fet, arriba una època de la meva infància en què jo deixe de tindre fotos. Entonces, clar, tampoc sé jo el meu cos quin era perquè és que si vos ensenyara el meu ordinador arriba, no sé si és 2013 o per ahí, que les fotos fan fiup i desapareixen. I ja no tinc fotos fins aquest any, que tinc algunes. Però és com que a partir d'aquest any vaig deixar de fer-me fotos i les que tenia vaig ir a la basura. Per què? Pues perquè, no sé, vaig començar ja a dir estoy gorda i les gordas no valemos para fotos. Qui diu que no servim per a fotos? Pues un altre problema, la tele. Tots els programes de televisió, totes les pel·lícules de princeses Disney, que són les que ens posen en 8 anys, són ties primíssimes, molt bones, no? Per dir-ho així, i espectaculars. Lo perfecto. Dic que són bones perquè és el que el mundo dice que està bo. Què passa? Que clar, si tu a una xiqueta de 8 anys totes les pel·lícules que li poses són d'una persona igual, perquè literalment totes les princeses eren iguals, sols les canviava la cara o el color o la roba, clar, aquesta xiqueta se quedava en una idea que no era aixina. Es quedava en la mentalitat de dir jo també he de ser aquesta princesa Disney. Perquè hi havia més pel·lícules, sí, però jo que sé, a lo millor eren de Dragon Ball i la xiqueta no dia jo vaig a ser un dragó, saps? 2 dits de front tenia. Però sí, és un altre medi que també ens ha produït a la joventut el aplegar a aquest estereotip que està posat. Però és que no ens quedem ahí, és que hi ha molt més. Hi ha uno que està claríssim, no? Que són les xarxes socials. Tots seguim a moltes youtubers, instagramers, tiktokers, que si som realistes, la majoria que són, doncs, això, persones primes, persones que pesen poc, que si segurament els feren el pes de l'IMC donarien per baix, però que, clar, és el que se suposa que és el adequat, no? Llavors, clar, és que si... ja diem que estem addictes al telèfon, però és que a més, jo que sé, si tu te passes 4 hores en el telèfon i 3 i mitja estàs veient a persones primes, pues el teu cap te va fer voler estar com aquestes persones. Doncs clar, hi ha molts factors que et porten a tu poder acabar en aquest problema. Però és que quan tu comences en un problema d'aquests, el primer que més es nota és que si tu deixes de menjar o comences a fer més esport o el que siga, el primer que fas és aprimar.
el primer que fas és menjuar i clar, i es nota. Es nota i què t'apleguen? Felicitacions. Ai, estàs aprimant, ai, que bé que estàs, ai, com se nota que has perdut pes. Clar, tu reps aquestes felicitacions i tu pensant que todo va perfecto, que quina alegria, pues dius, quiero más. I clar, te dones compte que li estàs agradant a tot el món, que a la gent li mola com estàs, està passant una moto que m'està tocant els ous. La qüestió és que, clar, si tot el món et felicita, tu penses que el que estàs fent està bé. Què passa? Que arriba un moment en què ja no saps si està bé o no. Però, clar, és que tot el món t'està dient que està genial el que tu estàs fent. Però és que inclús en els entrenadors, jo no sé si feu algun esport, però jo, per exemple, feia ballet, i quan vaig anar a parlar amb la meva profe per a que me donara les notes, va haver un dels dies que me va agafar i me va dir, mira, és que tu hauries de canviar-te de disciplina perquè el teu cos no és per a el ballet. Claro, jo me vaig quedar en una cara, jo ahir ja havia passat el TCA, ja m'havien donat inclús l'alta. Jo me vaig quedar en una cara de dir, m'estàs dient que estic gorda. En plan, no m'ho estàs dient directament, però les teves paraules són aquestes. I clar, me va fastidiar perquè aquesta tia sabia perfectament el que jo havia passat i si havíem de parlar de cossos, justament els meus eren dels més preparats físicament en aquestes classes. Entonces, clar, és que inclús les persones que tu penses que no te van a jutjar, que te van a ajudar, que tal, no, és que inclús aquestes persones poden fer que el teu TCA empitjore, perquè clar, a tu te diuen això quan tu acabes d'eixir d'un TCA i la veritat és que sort vaig tindre jo de no recaure, perquè a mi me podria haver donat ahí un pensament i dir, volvemos, anem a primar hasta que esta xica me diga que puc continuar. He de dir que no, que després d'aquest comentari vaig decidir que em deixava ballet i me vaig canviar a contemporani, però bueno, serà otra història que ja vos contaré perquè al final torne a estar fent ballet. Però bueno, ja ho contaré. A lo que vinc a dir és que al final tot el món te fa comentaris i és que vulguis o no, hi ha comentaris a tot arreu. És que jo anava a dinar amb els meus cosins i els meus cosins me diuen és que eres una gorda, és el tercer pla de macarrons que repetisses. Tio, pues si jo no menjava macarrons en 2 setmanes i anàvem una setmana, o sigui, anàvem un dia a casa meva abuela a menjar macarrons i m'havien fer-me 3 plats, pues més fea. I ja està. Ara vaig i a lo millor me faig meitat i ja no puedo más. No puedo más perquè el meu cap ja s'ha ficat en el cap que no puede más. Entonces, pues, no sé, hi ha comentaris que sobren, que a vegades es fem un poc per fer la gràcia o per... No sé, tio, sincerament no sé per què, però que hi hauria que pensar-ho abans fins on pot arribar un comentari com aquest. I després de parlar un poc com podem aplegar a que ens sente mal o com pot ser que tu comences en un problema d'aquest, us vaig a contar un poc experiències que jo he tingut, com me va afectar a mi, i bueno, i això, portem 9 minuts i no vull que dure molt més de 20, així que a veure si en 10 minuts us puc contar les coses més importants que jo pense. El primer de tot és dir-vos que un TCA no és sols no menjar, no és fer 10 hores d'esport al dia, no és prohibir-te el xocolate, no. Un TCA porta moltes coses darrere, porta problemes de salut mental, de sentir-te que no vols alçar-te del llit. Jo m'alçava simplement per fer esport i quan anava al col·le, a l'institut, tocava enviar-li un WhatsApp a mon pare i dir-li papa, vine per mi perquè no puc més. Jo no podia concentrar-me, no m'havia parlat amb ningú perquè cada paraula que dia era per plorar, literalment. I és que en el pati em sentia soles, per molt que jo estiguera rodejada de 20 persones, jo em sentia soles, en classe em sentia en una burbuja, és que jo, la gent parlava i jo vos promet que era com si estiguera sorda, no era conscient de res del que passava al meu voltant perquè jo sols estava pensant en mitja hora vaig a tindre que dinar, a veure com ho vaig a cremar. Per això, quan una persona està passant per algo aixina i l'únic missatge que rep és pues menja, dius, no, és que avui no sé, estic pensant molt en això, no sé què, i te diuen, pues menja. No és això, tio, no és això. Jo ja sé que he de menjar. Jo ja sé que justament el meu problema és que actualment no menjo el que toca i sé que he de menjar.
però no me va ajudar que tu me digues, pues menja. Me va ajudar igual més que vingues i me digues, dinem junts. I entonces jo te veuré menjar i jo menjaré segurament. I si no menge, pues almenys tinc la teva companyia i a poc a veure si jo mentalment me millore. Però que tu me digues menja no me va ajudar. De fet, jo, una de les coses que em passava és que feia menjar, però necessitava veure com la gent se'l menjava. O sigui, a mi m'agradava, per exemple, comprar, jo que sé, xocolate, que sabia que engordava, i jo no me'l menjava, però veia com la resta se'l menjava. Era com, si jo no aprime, per lo menos vosaltres necessite que engordeu. Clar, són coses molt estranyes, però que tu estàs tan malalta que no saps per què estàs pensant això, per què necessites això. Entonces, claro, jo, per exemple, anava a un dinar i veia que algú estava menjant un bocata i dia, vale, pues quan hi vaig a per la meitat, jo he d'haver menjat un quart, però no més. O sigui, era com que necessitava veure que tot el món menjava el doble que jo. I clar, era algo horrible, perquè jo que sé, si jo anava amb un amic i me deia, no, és que avui no vaig a menjar perquè vinc ja de dinar, pues jo no podia menjar. Era com, no m'ho permetisc, si jo no te veig a tu menjar, jo no m'ho puc permetre. I era molt dur, era molt dur. O sigui, ara no ho veig dur perquè en aquest moment és com que estàs malalta. Oi, mentira, ho estic dient mal. En aquest moment no ho veia dur perquè estava malalta i tal. Però ara mateix sí que em dono compte que eren coses que dius, hòstia, tio, per què? Perquè si a mi m'havia en aquest moment menjar-me un melocotó no podia, perquè és que ja no era perquè fora xocolate o perquè... No, és que ni fruta, ni un iogurt, ni... És que jo sabia les calories de tot, però és que inclús fer-me una Coca-Cola Zero que té una caloria ja era com, hòstia, no puede ser. I és veritat que jo vaig haver de canviar de molts menjars perquè ja m'havia pres les calories de cada galleta, de cada rebanada de pa, d'un tros de pinya, de el iogurt que me prenia abans, el suc del Sani, de tot, jo sabia les calories. Entonces va haver un moment que vaig dir, vale, fora aquestes galletes i vaig a comprar unes noves. Me'n vaig comprar noves i el repte va ser no mirar les calories. Què passa? Que quan no les mires dius vaig a menjar menys por si acaso. Entonces si jo sabia que la galleta que em prenia abans tenia 22 calories, pues dia, esta no pot tindre molta diferència. I dia, pues per si acaso em vegada una mitja. Entonces, clar, eren obsessions que jo pense que la gent no som conscients de que una persona amb TCA està vivint aquestes coses i que on tu veus un plat que el vas a disfrutar, aquesta persona està pensant aquesta salsa que portarà per a saber quan li va engordar, quan li va engreixar. Estic dient tot el rato engordar, ho sé moltíssim, però és que estic acostumbrada a parlar això un poc a la virule. I, clar, no se sap mai. O sigui, aquesta persona que tu tens davant, que penses que està igual que tu, que té unes ganes de menjar de locos, no, aquesta persona està comptant en cada cosita. Quant d'oli li hauran ficat, si la pasta serà integral, sense gluten, todo. Entonces, clar, no és sols no menjar. A més que per a la gent que té bulímia, que és pues, que vomiten, clar, tu a lo millor dius, pues mengen i vomiten. Entonces això que serà 3 vegades al dia. No. Ahí n'hi ha un problema i és que cada vegada se multiplica. A lo millor tu dius, no, avui com hem anat a un restaurant no ho haurà fet. Pues n'hi ha una cançó d'un xic que es diu Blast que diu, al principio no lo hacía, solo lo hacía cuando comía, no lo hacía en restaurantes i bares. Clar, tu quan comences hi ha llocs on no t'ho permetisses fer, perquè és com, que vergonya, no? Després dius, pues si així no n'hi ha càmeres, què més me dona a mi? I clar, Blast ho dia també la cançó, dia, però després me daba miedo el verlo reflejado en la báscula de nuevo. És a dir, que preferia vomitar fora on fora que després veure en la bàscula que havia engreixat. I això és de veres que tu quan comences dius no, jo solo en casa, i tot el teu voltant se pensa que solo en casa, i el que no saben és que tu al final acabes en els restaurants, en casa ta tia, en casa ta abuela, i siga on siga. I de fet jo tenia una llista en la que posava en cada lloc que havia vomitat. I era molt fort perquè, clar, un dia una amiga me ho va veure
i me va dir, hòstia, tia, és que estem a casa. I li vaig dir sí. Clar, era la persona en la que més confiança tenia. I clar, jo aquesta llista la portava sempre perquè pues, jo estava vomitando 24/7. I clar, recorde que vam tindre ahí com uns sentiments de dir com pot ser que inclús en ma casa, tio, o sea, que... Però clar, és perquè ja no és en qui estàs, ja no és que la persona que estàs al costat no tingues la confiança, no, és que la teua salut mental te provoca estar tan mal que és que ja dona igual en qui estigues, on estigues, qui t'estiga parlant o dona igual, o sigui, estàs mal. I sí, va ser una de les èpoques més dures. Jo crec que més que el no menjar, el vomitar era de lo més dur damunt. Abans de fer-ho, pues tu a lo millor, si comences a pensar vaig a vomitar, o sigui, si tu ja eres conscient de que vas a vomitar, dius, pues vaig a menjar més. Després vomites i dius, és que tampoc he vomitat lo suficient, no sé, en plan, i al final vomites o no vomites vas a estar mal perquè te vas a trobar mal. Entonces, quan una persona vos diga he vomitat, quan hagi tingut el valor de dir-vos he vomitat, mai discutiu, o sigui, mai li tireu en cara és que has fet això, és que no, perquè aquesta persona no sabeu lo mal que ho està passant, no sabeu el que és posar-te davant de la tassa d'un bany, no sabeu el que és el dir no me permitisc menjar algo i no extraure-ho, perquè clar, al final dir meu menge i vaig a caminar no és el mateix sentiment que meu menge i vaig a vomitar, perquè el teu cos fa un esforç brutal, perquè te fa mal la panxa, te fa mal la gola, te sents merda. Sin embargo, si vas a caminar dius, ho estic cremant, no sé què tal. També és veritat que eixes a caminar i el teu cap diu, ja, però si hagueres eixit a caminar sense haver menjat encara estaries cremant el doble. Vull dir, és que sempre n'hi ha pensaments, tio, sempre. O sigui, quan tu penses que ja que aquesta persona no haurà pensat res roïn, és que sempre n'hi ha un pensament que el va superar. Per això dic que un TCA no és tan fàcil com sembla a primera vista. No és lo típic que ens han dit sempre d'una persona anorèxica. Jo, quan estava en la meva època més primeta, tampoc estava tan i tan primeta. O sigui, jo ho mire ara i dic, vale, sí, estava prima perquè estava bastant prima, no vos vaig a posar una foto perquè pense que comparar-se tampoc està bo, però jo, sobretot, el que se me notava era una persona desgastada, se notava una persona blanca, que la meva pell, jo ara mateixa, si m'esteu mirant en vídeo i si no vos heu compte, tinc una pell que se nota que, jo que sé, que faig esport, que m'alimente, que el que tinc és, joder, no tinc un múscul de locos perquè no faig peses, però tinc una pell bona. Jo en aquest moment estava blanca, tenia una pell de que és que ja no podia ni fer esport perquè és que el que menjava no me donava per a fer ni 2 abdominals perquè és que les feia i ja necessitava dormir 10 hores de lo cansada que estava perquè no tenia energia. Entonces, clar, és que això tampoc és bo. És que no és gens bo. I si jo me compare ara en la persona d'eixa època, segurament de pes i de tal no estic tan diferenciada. El que passa és que ara estic menjant bé i fent esport quan toca i si un dia no m'avellís no el faig i si un dia m'avellís una onfa de xocolata me la menge i ja està. Però aquesta persona menjava mal, vull dir, clar, al final la majoria de persones que tenen bulímia acaben també en atracons que al final tampoc te deixen, diguem, aprimar, però que te senten igual de mal perquè també ho vomites. Entonces, el vomitar és que és una bomba pel cos. O sigui, no us ho podeu imaginar. Però bueno, el que dia que jo vaig aprimar molt en aquest moment, però que al final, si jo haguera volgut aprimar bé, és que ho podria haver fet, però és que tampoc me feia falta aprimar tant. Però que, no sé, que hi ha 1000 formes que jo a lo millor en aquest moment no necessitava que algú em diguera menja, sinó necessitava algú que vinguera i me donara un abraç o que m'escoltara, perquè algo que no es fa és escoltar els malalts. Jo va haver un moment que quan era conscient de lo mal que estava vaig demanar que per favor m'internaren
i no ho varen fer. Els meus pares em varen dir que si tan mal estava. I jo els vaig dir que sí, que estava molt mal. Però, clar, per a ells era tan dur pensar que jo anava a estar en un hospital sense ells que em varen dir que no, que mon pare se quedava en casa per cuidar-me i per tal. I clar, he de dir, i això necessite que si algú teniu algú malalt, que per favor ho escolteu, si teniu una persona que vos està dient que necessita internar és perquè sap que estan en casa, per molt que tu estigues, va trobar la manera d'ell o d'ella eixir-se en la seua. O sigui, jo vaig arribar a vomitar en 1000 llocs. En la cançó de Blast ho diu, és que és una cançó que descriu perfectament l'enfermetat. Se diu No comas, per favor, escolteu-la perquè és que ho descriu perfectament. I ella diu que va arribar un moment que ho feia en bosses de basura. I és que és veritat, és que arribes a fer-ho en tots els llocs, en tots. I no sé, pense que quan una persona t'està demanant ajuda és perquè realment la necessita i per favor escolta'l, fer-li cas i no vulguis pensar en tu, no vulguis pensar en jo no vaig a poder estar en ell, no vaig a poder permetre'm que el tanquen perquè jo no haig sabut cuidar-lo. És que no eres tu, és que tu no eres metge, és que tu no pots dedicar el teu 24/7 a aquesta persona, per molt que vulguis. Entonces, quan un malalt t'està dient que per favor ho necessita, fes-li cas. Ja que ha obert la boca, que no sabeu el que costa obrir la boca, no sabeu a mi el que em costava anar als meus pares i dir-li he vomitat. Per mi era un mundo. I el primer dia que vaig vindre de l'institut i vaig dir m'està passant això, això va ser el pitjor del món. I ho vaig tenir que fer obligada perquè se va enterar no sé com se diu, una xica de l'institut, i me va dir o se ho dius tu o demà els cride jo. Entonces vaig tenir que plegar a casa, vaig dir que se sentaren, ho vaig contar i al dia següent estàvem els tres en l'institut parlant amb la mestra per a que m'enviaren a un hospital. Però clar, que quan un malalt obri la boca, tio, no sabeu el que costa. Entonces, per favor, escolteu-lo, no vulgueu pensar en vosaltres en aquest moment i penseu en aquesta persona el que li està costant i que si ho està dient és per algo. Que no ho diu per, jo què sé, ningú vol estar internat, però si ho diu és perquè de veritat sap que és el que li fa falta. I no sé què més dir, tinc moltes coses apuntades, però és que duc 23 minuts xerrant i igual vos estic donant la xapa. O sigui, poc més. Bueno, això sí que em pareix molt important i és que en ningú moment les persones que caen malaltes volen fer mal a la nostra gent, que si ocorre jo i qualsevol persona vos ho pot dir que és perquè el nostre cap mana sobre nosaltres, però que a les persones que ens cuideu quan estem tan tocats de l'ala us estimem moltíssim i ho apreciem després, quan eixim de l'enfermetat. Ho apreciem quan estem bé i quan ens donem compte que sense aquesta ajuda no haguérem pogut eixir. I clarament és molt difícil en aquest moment saber agrair-ho. De fet, és molt difícil a una amiga donar-li les gràcies de que li digues als teus pares que t'ha vist vomitar. És molt difícil. O és molt difícil estar en algú i que li digues als teus pares que avui no has dinat. Però després ho agraïsses perquè gràcies a ells aquest dia vas menjar i gràcies a la teua amiga aquest dia te van ajudar, te van abraçar o vas poder eixir endavant. Entonces, costa i en aquest moment no vas a sentir que el teu amic t'odia, però després ho agrairàs i després a les persones que ho feu vos aplegarà la vostra aquesta felicitació, diguem, o aquest agraïment que fa falta. I després, poco más dir que vale, sí, això també ho veig important, ja me callo, vos ho promec. I és que a mi m'ha passat que m'he hagut d'allunyar de gent que estava com jo. A mi m'ha passat que jo eixia amb gent i sols parlaven de avui vaig anar al gimnàs, demà hauré d'anar a córrer perquè avui he menjat molt, esta nit no sope, no puc menjar això perquè porta molt d'oli, i aquesta gent l'he hagut d'allunyar de mi, perquè jo estava en un problema en el que
ja no menjava. Si damunt hem junten gent que cada cosa que diuen tenen comentaris de TCA, per molt que ells no ho accepten, que jo no dic que aquesta persona estiga super obsessionada, però si tu no eres capaç de menjar-te una creïlla fregida perquè du molt d'oli i ja estàs pensant en que demà vas tindre que córrer 2,5 quilòmetres perquè és que si no vas a cremar i ses 10 calories que té, clar, a lo millor tu no te dones compte, però estàs en un TCA i per a una persona que sí que sap que està en un TCA li afecta el doble. És com si ell no s'ho menja perquè està dient que té 10, jo tampoc puc, perquè és que aquestes 10 també les engorde jo. Entonces, a vegades també durant el procés te toca allunyar-te de molta gent i a mi de fet ara em passa que conec a molta gent o vaig a dinar en algú i està parlant de calories, està parlant de que no pot saltar-se el gimnàs esta setmana perquè no ha anat ja a ir o algo així, i quan me'n vaig me toca dir-li al meu germà o als meus pares és que esta persona no parava de parlar d'això. I clar, jo és com que he d'allunyar-me d'aquestes conversacions perquè jo estic genial ara mateixa, són conversacions que no m'aporten. No, ara mateixa no puc escoltar-les, però és que ni vull escoltar-les, ni vull que siga algo que es parle quan jo estic bé en les meves amigues, tal, i per això jo he hagut molta gent de la que m'he allunyat, perquè jo no podia anar a passar-ho bé i acabar parlant de que la meva amiga anava a anar al gimnàs avui perquè ahir no havia anat. No passa res per un dia no anar al gimnàs. No te vas a morir ni vas a engreixar 5 quilos. I poco más. No vull donar-vos molt més la xapa. Pense que són temes que hi ha que parlar i la veritat que la meva història sempre la he contat molt a gust, sempre la seguiré contant perquè me pareix que és un procés d'aprenentatge, que són temes que no es parlen en quasi ningú lloc i si es parlen són que hi ha moltes coses i que per exemple també pense que un professional, un metge, no pot parlar d'un TCA si no l'ha viscut i és algo que sempre m'ha cridat l'atenció perquè a mi la gent que em va cuidar de primera mà o els psicòlegs que em van cuidar de primera mà al principi no havien viscut un TCA, entonces crec que tampoc saben totes les coses que pots viure en el TCA perquè un malalt no les sol contar i quan tu ixes moltes vegades no les vols contar per si tornes a recaure poder seguir fent-les. Per això jo crec que algú que sí que ho viu quan té ja la capacitat o la llibertat ha de contar-ho i poc més. Espero haver-vos ajudat, ja sabeu que sempre em podeu preguntar del tema i molt agraïda a la gent que ja heu contat en mi per a poder contar les experiències i per aprendre d'allò.